La nostra empresa desenvolupa teràpies de RNA basades en aptàmers pel tractament del càncer, principalment del càncer infantil. Doncs està el parc científic, ens ajuda a estar connectats, no, a l'ecosistema, ens ajuda també a establir sinergies amb d'altres companyies com les nostres, a establir col·laboracions i igualment per part nostra, no, poder oferir el nostre know-how i la nostra col·laboració amb d'altres entitats semblants a la nostra. Aptadel, el nostre programa principal, s'adreça al sarcoma d'Ewing, que és un càncer infantil, i el que tenim és un aptàmer conjugat a un siRNA amb unes capacitats antimetastàtiques i amb inhibició de creixement del tumor. Els aptàmers és una tecnologia que té certs avantatges comparats amb els anticossos, per exemple, o d'altres tipus de molècules de delivery, no? Perquè el que fem és delivery d'agents antitumorals, i tenen certs avantatges especialment pel tractament del càncer, comparat amb la resta de tecnologies. A més, del nostre programa principal, que és el sarcoma d'Ewing, en els últims 30 anys no ha hagut noves innovacions o tractaments pel tractament d'aquests pacients i es segueixen tractant amb la quimioteràpia de sempre.